i hem tingut la sort de poder-ho que ens ho diguin persones que han estat allà, que ens expliquin coses que la televisió no ens ha explicat mai, o que deixen d'explicar. I això jo és una idea que la tenia ficada al cap, perquè sempre que sents la ràdio només sents la gent que s'ha mort o ja està, però mai te diuen de què en fan aquesta gent, a on van, què mengen, què treballen, no sabem res. I això, diguéssim, tenir l'oportunitat que hi hagi gent que ha treballat i que treballa en aquest món, jo crec que és un privilegi i és una cosa que m'agradaria que es prenés consciència del que ha pogut. Gràcies. Més coses. Dues historietes que penso que expliquen una mica el drama de les d'allò. L'última foto és d'una barca que arribava un dia, era l'últim dia que jo estava allà, la barca arribava, va arribar, van desembarcar, i em vaig donar compte que hi havia com molt de bombori, no? Una família, com que plorava molt i tot, i em vaig acostar i em vaig trobar això. Aquesta senyora devia tenir uns 70 anys i va morir a dalt de la barca perquè la barca va quedar a alta mar perquè els traficants no hi havien posat prou gasolina i va quedar a alta mar. Ningú els va poder socórrer i va morir d'hipotèrmia. Ella s'ha quedat allà. I la segona fotografia, la tercera, perdó, que és la de les armilles, és una història molt bona perquè demostra, penso, en quin món vivim. Aquestes armilles, pocs dies abans de fer aquesta foto, estaven escampades per les platges de Lesbos. Lesbos, el nord de Lesbos, era tot taronja. Tu pujaves a la muntanya i veies totes les escales, totes taronges. Un dia, de molts dies això, un dia ens vam donar compte que passava un camió i la recollia. Per què, no? Aquell dia també ens vam donar compte que no va arribar cap barca. I a la tarda d'aquell dia, el senyor Martin Schulz, que és un alt comissari europeu, un mandatari, no sé què manda, va venir a veure què estava passant allà. El tio va arribar, no hi ha armilles, no hi ha barques, no és tan com dieu. Aquí el problema no és tan gran com dieu. I des d'aquell dia les armilles les van anar a amagar a darrere d'una muntanya que has de fer uns 5 quilòmetres, o 3, o 4, o 7, o 8, de camí de carro, molt mal de lloc, per anar-les a veure. Per tant, això ja no es veu. Bé, aquestes dues historietes. Llavors,